Hola, bona tarda a totes i a tots. Ens tornem a retrobar després de les 3 sessions que hem mantingut al llarg d'aquesta setmana, on han participat la doctora Begoña Enguix, el doctor Nacho Soriano i la doctora Rocío Rodríguez, amb les seves corresponents ponències. Aleshores, manifestar que des del Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró estem implicats no només en l'estudi de l'arqueologia pròpiament dita o de la història, sinó també amb el que representa de nexe del passat envers el present. Recordem que anys endarrere vam iniciar aquests cicles amb un sobre la mort i violència com a conflicte des de la prehistòria fins als nostres dies, en l'exemple del Maresme. Enguany ho hem centrat en el tema del gènere del passat al present, de com els grups humans durant la prehistòria o durant la història contemplaven la diferència de gènere i s'admetia a diferència de les etapes més recents. Aleshores, doncs no em vull allargar més, únicament reiterar que l'acte d'avui serà una taula rodona on participaran Begoña Enguix, Nacho Soriano, Rocío Rodríguez i, a més, Heidi Pérez, de Mataró LGTBI, Sílvia Torres Garcia, de Calella LGTBIQ més transformadora, Guiu Muns Roura, Amunt LGBTI i Emu Fernández, de Som Masnou. En principi, doncs, jo donaria la paraula a Heidi Pérez, que ens presenti la seva intervenció, tenint en compte que disposaríem, no cal ser tampoc molt estrictes, però d'uns 10 minuts que podrien allargar-se a 15, si fos necessari. Jo aniré controlant el temps perquè després no se'ns allargués massa aquesta taula rodona. Doncs per la meva part, res més, i cedeixo la paraula a Heidi Pérez. Hola, sí, bona tarda, moltes gràcies, Robert. Doncs sí, jo represento a l'associació LGTBI de Mataró i vull primer de tot donar les gràcies al Nacho per comptar amb nosaltres per portar a terme aquest cicle de xerrades que trobo molt interessant i a Igualtat per poder fer possible també el desenvolupament d'aquest cicle. Bé, jo per començar, durant aquesta setmana hem estat veient com s'organitzaven les societats en el passat i com afecta en el present aquesta manera d'organitzar-nos socialment. Crec que és important en aquest tema, en aquest moment, parlar del sistema sexe-gènere, que és la manera com està construïda actualment aquesta construcció binària de desenvolupament de les persones. Un sistema de gènere són les estructures socials que estableixen el número de gèneres i els seus rols associats a cada societat. Per tant, el sistema sexe-gènere és el conjunt de pràctiques, de normes, de valors socials que la nostra societat ha elaborat a partir de la diferència sexual anatomofisiològica. Quan parlem, jo me'n recordo que vaig anar a una xerrada que feia el Daniel Gavarrón i va dir una frase que deia que el gènere no és descriptiu, sinó que és prescriptiu. I em va fer pensar molt a què es referia això. I investigant una miqueta i mirant-ho, és veritat que el gènere té aquestes dues dimensions. La dimensió descriptiva, que seria tot allò, ens referim a les característiques que ascrivim al que és un home
o una dona. Per tant, és com creiem que són els homes i les dones. Per exemple, doncs els homes són més forts o tenen més cabell o més pèl al cos o tenen la veu més greu. Això seria descriptiu. Però després tenim la dimensió prescriptiva, que ja té un caràcter normatiu i, per tant, t'indica com hauríem de ser i com s'han de comportar els homes i les dones. Per tant, és allò que esperem, allò que la societat estem esperant de les persones, dels homes i de les dones. Té una funció de justificació i de mantenir l'status quo i, clar, per tant, acaba esdevenint un element discriminatori perquè és allò que ens diu el que és normal i acceptable, i tot el que no compleix això estaria fora de la norma i, per tant, té quotidianament una discriminació i una violència exercida contra aquelles persones que no compleixen aquestes normes. Ja quan parlem també de les dimensions del sexe-gènere, parlaríem de 4 dimensions. Es veu molt clarament, o sigui, si tu tens un cos, diguem, mascle, el teu gènere és home, la teva expressió és masculina i, evidentment, ets heterosexual. I si ets femella, aleshores ets dona, tens una expressió femenina i també ets heterosexual. Però sabem que això no és així, que hi ha persones que no són al 100% els atributs que diem d'home ni de dona, o de mascle o de femella, per dir-ho millor. Sabem que les persones no són només heterosexuals, podem ser homosexuals, podem ser bisexuals, pansexuals, asexuals. Hi ha un ampli ventall d'opcions. La nostra expressió no té per què ser masculina o femenina i fins i tot la nostra identitat, la nostra manera de sentir el gènere no pot ser no binària, no pot ser només una cosa i només una altra. D'aquí surt aquesta amanida de lletres que a mi m'agrada dir que som els col·lectius LGTBI, d'aquesta no normativitat que ens saltem a la torera perquè hi ha moltes maneres de ser i la naturalesa i les persones també som diverses. Fins aquí seria la meva introducció d'aquest tema. No sé com veieu la resta, aquest espai, això que el gènere és prescriptiu i el que ens està dient és què hem de fer i com hem de ser. Hola, Heidi, i a tothom que estem aquí presents. Soc la Sílvia, de l'Associació de Calella LGTBIQ, i estic molt d'acord amb moltes coses del que has dit perquè, evidentment, històricament se'ns ha inculcat que hi ha 2 gèneres i, per tant, hi ha 2 sexes i hi ha 2 maneres d'actuar o de vestir o de jugar o de ser, de fer, de treballar, 2 maneres de fer que nosaltres, evidentment, estem molt en contra. Estem molt en contra perquè això ens plantegem si és imposat o és genètic. Hi ha molts estudis que demostren que és una cosa totalment imposada, social. No sé si al darrere hi ha un interès econòmic, polític, no ho sé, però que és imposat està clar, perquè si ens hi fixem, des d'abans del naixement ja es pregunta o ja estem molt interessats, o estan, puc parlar en tercera persona en aquest cas, en el sexe que porta l'infant que està en camí, si és nen o és nena. I arrel d'aquest moment hi ha tot un desplegament d'unes coses o unes altres coses. Hi ha una certa roba o una altra roba, una roba molt de princesa, amb volantets, molt de presumida. Habitualment es fiquen arracades a les nenes, també han caminat molt en la bellesa, en el prototip de bellesa. En canvi, quan es diuen que és un nen, que ve un infant nen, amb genitals masculins, vull dir, ja normalment la roba que venen és de superherois, de cotxes, de tractors, i tot això s'allarga després a les joguines. Llavors,
És molt difícil donar una educació neutra perquè tot això ve molt imposat i a vegades fins i tot es fa inconscientment, però nosaltres plantegem aquesta opció, plantegem l'opció de que pensem si estem condicionant o no els infants des d'abans de néixer. Hi ha estudis que confirmen que les joguines i el joc que fan servir els infants seran el detonant de la seva vida adulta, seran el que marqui el camí de la seva vida adulta. Per exemple, habitualment en els nens, el que entenem per nen que tenen genitals masculins, se'ls regala cotxes, pilotes, jocs de construcció, elements que es podrien dir que ocupen molt d'espai. En canvi, a les nenes, genitals femenins, vull dir, se'ls regala joguines o elements que es tractin del cuidado, de la bellesa personal o de la cura de la llar, que són feines que queden molt més invisibles, molt més arraconades i així. I això es va allargant en tots els anys d'escolarització fins a la vida adulta. És a dir, a un 5è o 6è de primària, habitualment trobem un pati molt centralitzat amb el futbol, que principalment hi juguen els nens, i les nenes ja queden arraconades a lo que és l'entorn del pati. Des del nostre punt de vista, evidentment, tot això és imposat, no hi ha res genètic, perquè les nenes necessiten igual de moviment, igual d'acció, igual de córrer, igual d'aprendre que els nens. No és una cosa genètica que les nenes hagin d'estar arraconades. No sé què en penseu o què opineu la resta. Hola, perdó, soc en Guiu, de Món LGTBI. Volia aixecar la mà, però no he trobat el botonet, així que disparo. Recollint la paraula que deixava anar la Sílvia, sobre això de que les nenes també necessiten córrer igual que els nens. El que ens trobem és que venim d'un model heteropatriarcal de la societat on se'ns ha imposat aquesta divisió de gèneres basada en el sexe biològic i ens trobem que s'ha fonamentat sobretot molt a nivell de l'organització social que estableix com hem de viure i consumir, que és el capitalisme. I això ha interessat molt a la societat, als poderosos i als que volen fer diners. El fet de dividir-nos entre homes i dones i fer que hi hagi les coses d'homes i les coses de dones ha ajudat no només que s'omplin les butxaques creant productes per un gènere o per l'altre, sinó a més això ha fonamentat la divisió del treball i la divisió de les cures. Un fet que ha causat que la diversitat familiar s'organitzi a conseqüència del model capitalista. Nosaltres trobem que els homes dediquen llargues jornades a treballar i les dones també, però a més a casa han de seguir treballant. Això què causa? Doncs causa que el model capitalista segueixi funcionant i se segueixi mantenint igual d'estable perquè hi ha qui el sosté a nivell de treball, que normalment els homes sempre s'ha establert que treballen a jornades més llargues o fan més hores extres i les dones, tot i tenir jornades de treball llargues, també han de treballar a casa i tenir cura dels fills i seran qui després s'hauran d'ocupar d'aquestes criatures si estan malaltes o quan neixen o en qualsevol moment, fent que sempre hi hagi una de les dues persones seguint, fomentant aquest model de treball. I bé, és una de les moltes problemàtiques que en genera el fet d'aquesta divisió de gèneres basada en això que també explicava la Heidi, que a nosaltres se'ns pot classificar a partir de 4 coses, que són el gènere, l'expressió de gènere, l'opció sexual i ara no em surt l'altra. I això causa que la societat ens classifiqui a partir de 2 models, l'home heterosexual blanc masculí i la dona heterosexual
blanca i masculina a dalt de tot. I a partir d'aquí venen la resta. No sé què en penseu la resta de persones que esteu aquí participant. Bé, només un petit avís. Portem el temporitzador, anem ja per 15 minuts, gairebé 20 minuts. Hi pot haver-hi, evidentment, preguntes, però només és un recordatori per al timing del programa. En el cas que no hi hagués més preguntes sobre aquesta temàtica i us semblés bé a totes i a tots, podríem passar al següent tema. Sí? Bé, el següent tema el portarà Sílvia Torres Garcia, de Calella LGTBIQ més transformadora, i el tema que desenvoluparà és a l'entorn dels estereotips i dels rols de gènere. Com es construeixen els estereotips, quins rols de gènere i relacions de poder acaben generant a través d'un procés de socialització heteropatriarcal. Bé, aquests són una mica els punts globals del que ella ens parlarà. Res més, doncs, en tot cas, et passo la paraula, Sílvia. Gràcies. Doncs, és una miqueta el que veníem comentant fins ara, no? Trobo, per entrar una miqueta més en profunditat i perquè aquelles persones que no hi estiguin tan ficades en el tema ho puguin entendre, ho puguin assumir, podem parlar d'exemples, no? D'aquests exemples del que ja he parlat abans, però ficant exemples més visuals perquè les persones que no estiguin tan enteses en el tema puguin entendre una mica del que parlem, si us sembla bé. Llavors, jo m'he trobat com que als nens habitualment se'ls atribueix tant de roba com de joguines colors foscos com el blau, el verd, el marró, mentre que les nenes són colors molt clarets i pastels, rosa i el lila. Això hi atribueix una força o una debilitat en el sexe masculí i el sexe femení. A més, les joguines, els contes, els gustos, els dibuixos que porten les samarretes, una miqueta així en general, en els nens se'ls atribueixen elements com pirates, superherois, futbolistes, que són elements de joc també que ocupen molt d'espai, com dèiem abans, molt espai físic. Mentre que a les nenes es parla sempre de princeses, ballarines i fades, sempre també debilitant, no? Un pirata el podem classificar com un home fort, que va amb espasa, que lluita, que s'enfronta a les marees, mentre que les princeses sempre són dèbils, es queden a palau esperant que vingui algun príncep o cavaller a rescatar-les o fins i tot a seduir-les. Els elements que se solen regalar als nens són cotxes, camions, avions o elements de construcció, com ja he dit, mentre que els elements que se solen regalar o atribuir a les persones, als infants de gènere, de sexe femení, són cuinetes, escombraries, nines, elements més d'estar per casa, d'aquesta feina que feia referència al Guiu, que es fa, que s'ha de fer, perquè no s'ha de fer, s'ha de rentar la roba, s'ha de cuinar, s'ha de cuidar els infants, però que queda molt més invisibilitzada i que moltes vegades, un tant per cent molt elevat, la carreguen les dones de parelles heterosexuals, la sol carregar les dones. Podem seguir més exemples com per exemple la roba, un infant amb genitals masculins, que sovint se li atribueix al sexe de nen, al gènere de nen, sol vestir pantalons i jersei indiferentment del color. No fa falta combinar, sempre han de ser colors vius, colors forts, mentre que a les nenes se li sol posar vestit o faldilla, cosa que impedeix la llibertat de moviment i de joc, perquè és més incòmode a l'hora del joc, i sempre ha d'anar més conjuntada, perseguint el punt i final, aquest que hem parlat també abans de la bellesa, de l'estar guapa, l'estar ben present i així. Igual seguim amb l'aspecte. Sovint
en els nens se'ls fica el cabell curt i les nenes el cabell llarg, amb maquillatge. Amb els nens és molt pràctic, es renten amb el cabell curt, s'assequen i tal com quedi van. Les nenes, en canvi, necessiten més atenció, més cuidado, pentinar-se. Suposo que amb el mateix objectiu de posar-les guapes i voler estar guapes. I finalment puc parlar dels temes, no? Una mica englobant tot això que hem dit. En els nens se'ls atribueix temes com el futbol, jocs de pilota, la mecànica, arreglar coses, mentre que a les nenes se'ls sol atribuir temes com cuidar, recollir, netejar, cuinar, una miqueta englobant tots aquests ítems o aquests aspectes que he estat comentant. Jo insisteixo que tot això, tal com diu en Guiu, hi ha un rerefons econòmic, hi ha un interès del capitalisme i de la societat que inculca aquestes coses, perquè és evident que cuinar, per exemple, ho ha de fer tota aquella persona que tingui la necessitat de menjar, al igual que netejar, i al igual que créixer lliurement jugant al tobogan o a pilota, ho ha de fer tot infant que tingui dret a ser feliç, és a dir, tots, 100%. Opino jo, no sé. Passo el torn de paraula, si algú vol afegir alguna cosa. A veure, mira, ens ha arribat una pregunta des de fora, que ens diu el següent. Ara te la llegiré. És en relació a la teva xerrada, Diu, no creieu que no es pot dividir les activitats socials segons el gènere i especialment en els infants? No es tractaria de tenir un pati escolar de jocs dividit i fer jocs participatius per tots dos sexes. Sabeu si hi ha projectes a introduir a les escoles en aquest sentit? Parlo jo, ja que he tret jo el tema, si et sembla bé. Sé que hi ha projectes, sé que aquí a Catalunya i a Espanya s'està començant a iniciar en aquest tema dels patis, perquè és evident que el pati del 90, m'atreveixo a dir, del 95% de les escoles, no tinc estudis sobre això, però m'atreveixo a dir que és un número molt elevat, és futbol centrista, i quan parlem de futbol centrista parlem que majoritàriament són els nens que ocupen la major part del pati. Sé que hi ha projectes, per part nostra n'estem engegant un, tot i que haig de dir que és un tema que costa molt. Costa molt perquè tot això s'ha de prendre molta consciència, tot això és feina i no s'hi valen fer una xerrada als educadors, a l'equip docent d'un centre, perquè ho entenguin. Tot això porta un treball molt gran al darrere, tot això porta una insistència i tot això porta un més enllà que esborrar les línies de la pista del futbol i dibuixar, m'ho invento, una xarranca o ficar-hi més zones verdes, m'ho estic inventant, Tot això va més enllà fins al punt que hauríem de treure els cartells del lavabo de nen i de nena, perquè pot haver-hi infants escolaritzats que no se sentin ni nen o nena, o que tinguin genitals masculins i se sentin nena, o viceversa. Hi ha tantes opcions com persones existint. Per tant, sí que hi ha projectes, sí que hi ha gent que està iniciant. Això és una inversió econòmica per les escoles i és una inversió emocional i social per l'equip docent de les escoles. Tot el que es pugui fer des de les entitats ho farem i, no sé, espero que socialment les famílies també puguin fer feina a casa, d'explicar als seus fills, nens que no tenen per què jugar a futbol sempre, o a les seves filles nenes, que si els hi ve de gust jugar a pilota, poden jugar a pilota, que no és un joc de nens, és un joc de pati. Tot això hi ha una feina que sí que a l'escola passen moltes hores, passen molt de temps als infants i és una part molt ferma de la seva educació, però l'educació no s'acaba a les 5 de la tarda quan surten per la porta de l'escola. L'educació, de fet, no s'acaba mai. Ens podem estar educant fins al dia abans de morir i tot això és feina. És feina que hem de fer perquè tot això ve de molts anys enrere, tot això ho tenim molt inculcat en el nostre vocabulari, en el nostre dia a dia, en la nostra manera de fer i d'actuar, i tot això
hem d'anar reflexionant i hem d'anar ajudant a la gent del nostre entorn, hem d'anar-los convidant a que puguin entrar en aquest món i entendre que aquest bipartidisme, aquesta separació de dos gèneres, al final resulta tallar ales a les persones. Resulta tallar ales fins al punt que les carreres universitàries també venen marcades per tot aquest inici d'escolarització, tots aquests precedents, al final et fan triar una carrera o una altra. No sé si he respost la pregunta, però... Sí, crec que l'has respost perfectament. Vull dir, aquesta persona que des de fora ha intervingut, suposo que haurà quedat plenament satisfeta amb el teu raonament, que, en fi, està carregat de veritat. Gràcies. Bé, podem seguir amb les preguntes, si n'hi ha més per part de les companyes. Volia també respondre a aquesta pregunta que ens ha arribat de fora, perquè jo soc professor i en la meva formació hi havia una part sobre coeducació i feminisme dins de l'institut. Era molt breu, tot s'ha de dir, però si tu busques cursos a part et vas especialitzant en el tema. Sobre els patis feministes o coeducatius, hi ha un projecte molt bonic que es diu Patis Coeducatius, Guia per la transformació feminista dels espais educatius, que es pot buscar per internet. I és un projecte per això, per transformar l'espai i l'organització d'aquest espai, on, com bé deia la Sílvia, treus la pilota del centre del joc, perquè això el que fa és que els homes, que són qui majoritàriament juguen a futbol, ocupen tot l'espai del pati i les dones queden reservades en aquest espai lateral, assegudes i parlant. I això també es veu clarament que les dones a l'hora del pati no fan esport, descansen assegudes i en canvi els homes arriben després tots suats després d'haver jugat a futbol i superexcitats. Una cosa que a més pedagògicament tampoc ens interessa, que es posin més nerviosos al pati per després anar a una altra classe. Sobretot és el servei educatiu de l'Alcamp que ha impulsat aquesta guia i com bé deia la Sílvia, hi ha molta feina a fer perquè són molts els instituts i les escoles que necessiten aquesta transformació de l'espai dels patis. Referim-me també al que comentava la Sílvia dels rols de gènere. Una part que em trobo jo bastant és que ens falten rols de gènere que trenquin aquests estereotips. Jo quan a classe parlo amb els nois i les noies, tenen clars tots els homes famosos de la història que han fet alguna cosa perquè l'home blanc avanci i també tenen clars molts noms de científics o famosos que són futbolistes o que són actors. Les dones famoses seran totes actrius o cantants. I això fa que a nivell de rols de gènere les dones des de l'institut també vegin que no poden assolir o aspirar a certes professions perquè no tenen un referent en el qual poder-se emmirallar. I això passa perquè, com diu la Sílvia, des de casa, des de les escoles, trenquem aquests rols i posem sobre la taula dones que hagin assolit feines que són considerades d'homes, com dones científiques, dones astronautes o dones que són metgesses, perquè a l'educació tampoc sembla ser que els metges han de ser tots homes. I ens falta això, veure que les dones poden ser enginyeres, etc. Perquè ho anem socialitzant des de ben petits, com deia la Sílvia, des de l'espai de joc, des de l'espai de cures de l'escola, de casa, ja se'ns divideix i se'ns assigna uns rols preestablerts, fins i tot des que estem al ventre de mare, que ja ens diran si anem de blau o rosa. Sobre el tema dels lavabos, que també ha tret la Sílvia, hi ha una experiència molt interessant que he vist a resultes del Covid, que a l'institut on treballo, com que no es podien compartir els lavabos amb altres grups bombolla, s'ha fet que els vàters fossin unisex. I aleshores cada grup bombolla tenia un sol vàter. I això que ningú hi va pensar en el seu moment a l'institut, que era una transformació feminista increïble i que empoderava a trencar aquests estereotips i almenys aquest rol de gènere binarista, ens trobem que no hi ha hagut cap problema, no hi ha hagut cap queixa per part dels pares, ni mares, ni per part del professorat, ni dels estudiants. Així que
convidem més instituts, més escoles, centres, associacions, casals, a trencar amb això, el lavabo d'homes i el de dones, perquè al final s'ha vist si la canalla de 12 a 16 anys no tenen problemes per compartir un lavabo, per què ho tindrem en altres espais públics? I ja per últim, per acabar, que estic acabant molt de temps, una experiència personal. Jo tinc un nebot i una neboda, bessons, i els rols de gènere a tope, perquè a la iaia li agrada molt la purpurina, el rosa, i evidentment què farem? Doncs vestirem la neta d'aquests colors. Pel confinament va estar vivint a casa nostra molt de temps perquè no se'n podien ocupar, que treballaven, i allò que la iaia sempre li deia la meva princesa, a casa ho van transformar en la meva princesa feminista i guerrera. I ara tenim almenys la nostra neboda que diu que és una princesa feminista i guerrera. I almenys, mira, ja trenquem això de la princesa que ha de ser salvada per l'heroi, i tenim el seu germà que també diu que és un príncep feminista i guerrer. Llavors, intentem des de casa fer una mica de Pepito Grillo amb certs temes, i això ajuda a tots els nens i nenes a créixer socialitzant d'una manera almenys diferent. Doncs molt bé, Guiu. És una experiència personal molt directa, que també serveix per centrar aquest debat. Us faig arribar una altra pregunta que diu el següent. És una observació d'un participant que diu: els espais públics també estan pensats per homes. Pistes de bàsquet i futbol a les places. Caldria mesurar-ho. A veure, tot està pensat pels homes. O sigui, l'espai públic és pels homes. Està tot pensat així. De vegades, quan pensen, no, és que, o sigui, quan es fan els carrers, es posa l'enllumenat, no es té en compte ni el paviment ni el tipus d'il·luminació que hi haurà, si hi haurà persones que passin por per anar per determinats carrers perquè no estan ben il·luminats, que no tenen en compte que, desgraciadament, encara a dia d'avui són les dones les que fan la compra als supermercats i han d'anar carregades amb les bosses i amb el carro de la compra, i aleshores el carrer és superestret i no pots anar per allà, que és una cosa que també tampoc es pensa en les persones que tenen capacitats diverses, no? Crec que l'espai públic està pensant per un determinat tipus de persona, que són els homes, amb tots els seus sentits i totes les seves capacitats, i segurament blancs, i tornaríem una altra vegada a dir el mateix. Aleshores, sí, evidentment, la perspectiva feminista ha d'estar sempre inclosa en qualsevol aspecte que podem imaginar de la vida. O sigui, no a nivell personal, o sigui, també a l'espai públic. Hi ha molta feina per fer encara. D'acord. En tot cas, Sílvia, em vols afegir alguna altra cosa més? No, per part meva, podríem estar tot un dia parlant del tema, i 2 dies. Podríem fer unes colònies d'aquest tema, però si vols passar a la següent pregunta i així, com que estan lligades entre si, si vols ja podem passar a la següent. Correcte. Doncs anem a la següent. La següent intervenció anirà a càrrec de Guiu Muns i Roura d'Amunt LGBTI. I el tema versarà sobre gènere i famílies. Diu: avui en dia existeix una diversitat familiar com a resultat de la diversitat sexoafectiva de gènere? Pregunta. Quins problemes es donen i com s'afronten, com ara el tema de tenir criatures? Endavant, doncs, Guiu. Moltes gràcies, Robert. Bé, el tema de les famílies ha canviat completament des de fa 50 anys. El que tenim ara, amb el progrés de la societat, hem vist que no només es normalitzava i es legalitzava el divorci,
sinó que les famílies LGBTI també podien casar-se, que és un avanç social que a molts altres països, per exemple, no podem trobar. El que venim socialitzant d'un model heteropatriarcal de família, on ens trobem que aquesta família, a més, amb el que hem vist en els últims segles, és un model de família nuclear, imposat pel capitalisme, perquè és el que interessa, on tenim en una llar un home, una dona i els seus fills. I el referent, a més, és el model reproductiu. A ningú se li passava pel cap el fet de no tenir fills. I, a més, quan més fills es tenien, millor. Això, a part, ens ha imposat per la religió, que és qui ha tingut més pes a l'hora d'organitzar les famílies els últims segles. L'espècie humana sempre ha tingut aquesta necessitat de perpetrar-se i de seguir reproduint-se per por a que algun dia la Terra quedés sense homes i dones, cosa que, si no ve un meteorit, sembla que amb el ritme que portem només serà quan ens destruïm nosaltres mateixes. El fet de tenir fills, des del meu punt de vista, les persones LGBTI som qui més ens plantegem si hem de tenir fills o no, qui més ens debatem si n'hem de tenir o no. Perquè les persones heterosexuals, sobretot els homes, veuen el fet de tenir fills com un procés natural a la seva vida. Sí que hi comença a haver força dones que alcen la veu, que són dones heterosexuals, per aquesta pressió imposada per la societat d'arribar a certa edat i ja que comencen a demanar quan tindràs fills, a què estàs esperant, no? Quan ja tens una vida més o menys situada i et diuen allò que se't passa l'arròs i de què fas que no tens fills. Com si el teu únic objectiu a la vida hagués estat arribar aquí, establir-te en una llar, tenir una feina més o menys fixa i reproduir-te. El que ens trobem és això, que persones LGBTI sí que ens ho plantegem més o no, i si decidim tenir fills, ens trobem dos casos. Per una banda, les dones lesbianes tenen l'opció d'inseminar-se, que des de la Seguretat Social es cobreix en certa part, i llavors hi ha aquesta opció, o a més hi ha l'opció de l'adopció, que és l'única opció a la qual poden aspirar els homes homosexuals. L'adopció que pot ser tant nacional com internacional. El tema que ens trobem ara per això és que a Catalunya l'adopció nacional està paralitzada perquè hi ha més famílies demandants que criatures que es puguin adoptar, sobretot perquè les famílies tenen aquesta idea d'adoptar criatures dels 0 a 3 anys perquè són les que menys càrrega emocional i menys motxilles portaran a sobre. Sí que hi ha un altre model de família, a més d'aquest altre de tenir fills per adopció, que és el fet d'acollir criatures per un temps curt, que és inferior a 2 anys, un temps superior a 2 anys, o inclús pots accedir a l'acollida de caps de setmana i vacances escolars, que això és poc conegut, però existeix. I és per tots aquests menors que viuen a centres tutelats i que en els períodes de vacances, quan no van a l'escola, també necessiten una família. Models de família en trobarem diversos i hi haurà, evidentment, les famílies que han decidit no tenir fills perquè el fet de tenir fills no és l'objectiu amb el qual venim al món, sinó que és perquè un ho vol realment pels motius X que siguin, però no perquè ens ho hagi imposat la societat. I és una reflexió que convido a tothom que ens està escoltant a fer-la i a convidar els seus coneguts a fer-la també. Perquè a vegades hi ha persones que tenen fills i després es plantegen si realment els voldrien. El fet de portar criatures al món és una tasca que ens hauríem de plantejar més sovint i no fer-la així, a la babalà, com a vegades ens trobem. Bé, Guiu, la teva intervenció, molt interessant, és el tema de debat d'aquest creixement, no només, diríem, d'ordre vegetatiu, o sigui, aquest creixement que sembla que no tingui fre, en tots sentits,
Hi ha preguntes de les ponents que tenim aquí sobre aquesta temàtica? Si ningú diu res, jo puc aportar algun incís. I tant. Sí? Sí, Vale, cap problema. Reforçar una mica l'opinió i el punt de vista, la perspectiva d'en Guiu, no? Jo soc mare amb una altra dona, som dues mares, tenim un infant i els problemes que et trobes pel camí són enormes. Perquè us feu una idea, perquè la gent que no s'hi ha trobat suposo que no veu la magnitud dels problemes. El primer problema sorgeix quan vas al ginecòleg o a la ginecòloga i li planteges que vols ser mare amb la teva parella. Nosaltres hi vam anar les dues i la primera visita ens va dir i per què no ha vingut la teva parella? Clar, suposo que s'esperava una figura masculina i va entendre, no ho sé, que va entendre que érem amigues, cosines, germanes, el que sigui, menys parella. Aleshores ens vam presentar, vam dir que érem parella i que volíem ser mares, que necessitàvem una miqueta d'ajuda i d'informació sobre aquest tema, perquè és evident que dues dones no poden ser mares de forma natural, per tant necessiten ajudes, que n'hi ha moltíssimes, necessiten ajudes. I ens va respondre molt bé, però perquè ens fem una idea, ens va respondre que no ho tenia clar, que no tenia ben bé la idea de com tirar endavant aquest procés i ens citava a la setmana següent perquè ella pogués tenir, era una doctora en aquest cas, pogués tenir temps de documentar-se i poder-nos explicar. Vam agrair el seu interès, però clar, d'entrada no sabia com podíem tirar endavant aquest procés. Vam anar la setmana següent. Evidentment, nosaltres, quan arribes a aquest punt, nosaltres ja teníem la informació, era evident. Però vam anar a la Seguretat Social, aviam si hi havia alguna altra manera més econòmica o alguna ajuda més humanitària de la que ja sabíem que era anar a una clínica i pagar una borrada enorme de diners. Ens va exposar tot el que sabia i el resum era que podíem apuntar-nos a una llista d'espera per fer la inseminació, perquè, evidentment, amb la nostra parella teníem impossibilitat i podíem apuntar-nos a una llista d'espera. Aquesta llista d'espera ens va dir en aquell moment que oscil·lava entre els 4 i els 6 anys i que a partir dels 35 anys, crec que va dir, no estic segura, però crec que va dir 35 anys, quedaves exempt d'aquesta llista. El temps ens apretava perquè arribàvem amb 5 anys, arribàvem a aquesta franja d'edat que ja ens feien fora d'aquesta llista, això a punt 1, i punt 2, estem casades, legalment casades, la meva dona i jo, per tant, ja no teníem dret a accedir a aquesta llista, perquè com que estem casades i hem decidit formar una família homosexual, homoparental, quedàvem excloses. És a dir, aquesta llista és només per mares solteres, per parelles, en aquest cas, de lesbianes que no s'han casat, que les consideren mares solteres. Si haguéssim tirat endavant aquest cas, que no va ser així, vam anar per la privada pagant diners, que els diners al final és una cosa material que s'ho emporta el vent i s'ho emporta qui sigui, però és el fet moral que vam patir. Si haguéssim tirat endavant d'aquesta manera, la mare no gestant havia d'adoptar l'infant en el moment del naixement. És a dir, suposant pel cas que era jo la mare gestant, doncs la meva dona havia d'adoptar aquesta criatura, o al revés, doncs hagués sigut el mateix cas. Aleshores, com que ens ficaven tants impediments i era tanta fredor la situació, vam decidir anar a una clínica privada que la vam buscar nosaltres, que ningú ens va ajudar a buscar-la, pagant els diners que ens van dir que havíem de pagar per poder realitzar l'embaràs. A partir d'aquest moment hi ha un embaràs, en tots els fulls és nom del pare, nom de la mare, el carnet de l'embarassada, nom del pare, nom de la mare, i nosaltres hem anat insistint, hem fet reclamacions al CAP, a l'hospital i fins i tot a Sanitat de Catalunya que canviessin això, però cada vegada nosaltres hem anat fent una tatxada i ficant nom de la mare, perquè evidentment som dues mares
I si així està establert legalment, doncs així hem de trobar nosaltres les facilitats per poder conviure amb això. Neix la criatura, com que estem casades, és filla de les dues, no l'hem d'adoptar perquè estem casades, llavors automàticament passa a ser filla de les dues mares. Però a partir d'aquí doncs, segueix el problema. Quan l'inscrivim a la llar és nom del pare i nom de la mare, quan anem per alguna cafeteria o pel carrer o el que sigui, ai, com deu ser el pare, amb aquest cabell tan divertit que ha sortit la criatura, com deu ser el pare? No hi ha pare, hi ha una persona que és un donant, però que no hi ha pare en aquesta relació, hi ha dues mares, hi ha la mama i la mami. Però és un constant social que encara ens hem d'anar justificant i fins i tot ens han arribat a dir i qui fa de pare? Que encara tampoc no sé què significa qui fa de pare, perquè té dues mares, crec que no té cap mancança, en tot cas ho decidirà ell quan sigui capaç, però li intentem donar tot l'amor del món, que al final és el que necessita qualsevol infant. És una miqueta d'experiència personal, però perquè ens fem una idea de que no és tan fàcil formar una família quan surts una miqueta de l'heterosistema, de parella home-dona, que tenen una criatura i que tot flueix normal. És més difícil i emocionalment és molt cansat i és una lluita constant que cansa. Fins aquí la meva experiència. Perdoneu, que he parlat molt personalment, però... No, és que justament penso que ha estat molt bé perquè és una experiència teva, pròpia, que has aportat aquí, no? I, per tant, és un tema més per debat i per posar en evidència aquesta nostra societat encasellada amb uns determinats estereotips. I vosaltres sou les que trencareu, no?, precisament, amb aquest comportament, amb aquesta actitud. Hi ha una pregunta, Guiu, que ens han fet des de fora. Te la passo a veure. Diu el següent, sobre el tema de l'opció de tenir fills. Diu, és una lliure opció tenir fills. No ens reproduïm per instint únicament. Tenim un camí llarg per donar cabuda a totes les opcions. Quin desgast personal suposa tot això? Bé, òbviament que és una decisió lliure, el que passa que, com que sempre hem vist que el model és família amb fills, hem anat socialitzant que totes les famílies han de tenir fills i estem aquí una mica per trencar amb això. Jo cada vegada conec més famílies on no hi ha criatures i són perfectament felices i perfectament capaces. Qui vulgui tenir criatures, jo no en tinc, jo tinc els meus nebots i prou, i de moment no em plantejo tenir-ne. Per què? Doncs perquè quan t'informes i busques en procés d'adopció o procés d'acollida, veus que no només són uns diners que has de tenir, que tampoc han de ser per això gaires, i com bé diu la Sílvia, els diners al final se'ls emporta el vent. El tema és el desgast aquest emocional de tota la burocràcia que s'ha de fer en tots els procediments, pel que interpreto en famílies que he vist que han adoptat, és un procés bastant solitari i que al final estàs una mica examen de tot, perquè totes les entrevistes que has de fer per passar i tenir la idoneïtat com a família adoptant, al final el que estan és examinant si tu ets una persona que té seny, que no té problemes físics i que té un nivell econòmic capaç de mantenir un altre. Que a més té la casa neta, equipada amb tot, que no li falta res i que té un entorn social on si et passa alguna cosa sempre hi haurà els avis o àvies o germans, tiets que podran ocupar-se d'aquesta criatura. Llavors, hi ha molts factors que entren al voltant de l'adopció i també ens falta una mica, com dèiem abans amb els referents, ens falten més aquesta socialització de persones que hagin passat per aquest procés d'adopció
que expliquin com ha estat la seva experiència i que acompanyin a noves famílies a adoptar. A més, nosaltres, quan pensem en l'adopció, ens venen a la ment els models americans que ens ensenyen a totes les sèries i pel·lícules, no? Últimament he vist 2 o 3 pel·lícules que són americanes, que al final el que fan allà és com que tenen molts nens per adoptar, doncs fan una fira com si fossin productes de mercat als nens i van els pares i trien el nen que més els agrada. I no és així. El procés d'adopció han de mirar què necessita la criatura, què pot oferir la família i un cop es vincula una criatura amb una família, després de tot el procés de la idoneïtat, s'ha de mirar realment si hi ha un acoblament familiar de la criatura en la família i primer es fa un procés d'acollida per després procedir al procés d'adopció. És un procés lent, és un procés complicat i realment no tothom el pot seguir fins al final. La meva sogra, per exemple, estava fent aquest procés fins que al final van desistir. I feien el procés no perquè no haguessin pogut tenir fills, sinó perquè deien, home, si hi ha criatures al món, doncs nosaltres tenim un suficientment nivell econòmic per poder ocupar-nos d'una altra criatura que no li falti de res, però al final és un procés molt lent, ens falten referents, ens falta una mica d'acompanyament i també ens falta aquesta informació, perquè si tu no te la busques a través d'internet, que la Generalitat de Catalunya l'ofereix i realment pots trobar-ho tot, però si no socialitzem més també la idea de l'adopció, fem que aquest procés quedi una mica com l'última manera de tenir fills, fins i tot per les persones heterosexuals que tenen dificultats o pels pares o mares solteres que busquen altres vies. Doncs bé, la teva intervenció, com totes en general, ha sigut molt interessant perquè en el fons el que s'està veient és que cal obrir camins, estem justament a les beceroles de tot plegat, però vaja, som punta de llança, en definitiva, d'aquest canvi, diríem, de societat, perquè en definitiva és un canvi de rol molt potent, és amb això. Bé, veig que no hi ha connexió per part d'Emu Fernández, per tant, podríem anar allargant el debat entre totes en aquest moment, perquè els temes ja s'han esgotat. El cas d'Emu Fernández havia de parlar de l'associacionisme, veritat? Per tant, jo crec que podríem seguir amb el debat, si us sembla. Sí. És que no sé, escolto veus rares per aquí. Sí. Perdona, és que veig que la Begoña té la matxacada, si vol intervenir. Gràcies, Heidi. Bona tarda. Jo soc Begoña Enguix, de la Oberta de Catalunya. Estic absolutament d'acord no d'acord, visc exactament de la mateixa manera les qüestions que han anat eixint aquesta tarda i volia només comentar un parell de coses. Una, en relació als cànons i als estereotips, que òbviament són fonamentals per mantindre la norma i per controlar qualsevol tipus de dissidència. Però aquests estereotips al mateix temps jo voldria posar sobre la taula que no tenen el mateix valor. Vaig a posar un exemple d'aquesta mateixa tarda. Aquesta mateixa tarda jo estava llegint un article que estem treballant amb un col·lega sobre l'antifeminisme en Vox i en els mítings de Vox es diu que les dones espanyoles ja no necessitem ser alliberades perquè ja som independents, intel·ligents, autònomes i estem empoderades. I això són tot valors masculins. És a dir, no només hi ha uns cànons i uns estereotips que ens divideixen en grups diferents, sinó que se continua valorant
sempre el model masculí sobre les qualitats d'alguna manera assignades a les dones. I això és important tindre-ho en compte, no? Quan considerem que tenim valor i què considerem una dona alliberada. Si considerem una dona alliberada una dona que ha assumit els valors masculins o hi ha un altre camí. És una qüestió pel debat. Una altra cosa que volia comentar té referència a el tema família-escola, que crec que han estat molt ben desenvolupats en el debat fins ara, però per mi falta una tercera pata amb la que jo soc particularment pesada cada vegada que em crida un periodista per fer una intervenció, que són els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació tenen una responsabilitat i jo puc assegurar-vos que cada vegada que vaig a un mitjà de comunicació solte la xapa primer, de la responsabilitat que teniu els mitjans de comunicació tant en el manteniment de la discriminació i una norma excloent com en obrir possibilitats i mostrar altres maneres de fer i de viure. I me pareix que en aquestes tres pates el mapa quedaria més complet. O sigui, família, escola i mitjans, que ja dic, per mi són importants. I després hi ha l'última qüestió sobre, me pareix que ho has comentat tu, Guiu, i es diu moltíssim el tema de que les dones, les nenes o les joves o ells, hi ha una manca general de models femenins. Sempre anem cap a models masculins i que això d'alguna manera atura o distancia les persones que s'identifiquen com a dones de certs rols. Jo tinc una col·lega a València que treballa sobre dones i ciència i ella té una teoria que per mi és prou provocativa sobre aquest tema. I sap, està treballant el tema, vull dir que no té la teoria perquè de sobte li ha vingut l'aire de l'oeste i li ha generat la teoria. I ella diu, no és que no hi hagin dones, les dones estan. El problema és que quan aquell camp es converteix en un camp rellevant socialment, els homes aparten a les dones. Vull dir que, i ella ha treballat sobretot el cas de la física i de les matemàtiques. Diu, físiques i matemàtiques d'altíssim nivell ha hagut durant generacions. El problema és quan aquells camps han esdevingut fonamentals, rellevants, importants per un aspecte en particular, qui ha brillat el focus s'ha posat en l'home i la dona ha quedat absolutament apartada. Bé, només volia posar aquestes cosetes sobre la taula. Bé, doncs perfecte. La intervenció també serveix per anar posant més a l'abast de totes aquestes qüestions i crec que el debat pot ser ampli, per tant, es pot preguntar, vull dir, endavant, si teniu preguntes, doncs en aquest moment estem en aquest debat per poder-les respondre, sospesar, valorar, etc. Jo volia, és que ha quedat així, hi ha un tema que m'agradaria treure i és el tema de la LGTBI-fòbia, perquè crec que la LGTBI-fòbia té molt a veure amb el tema dels gèneres i amb el tema de la misogínia. I crec que de vegades això, si pensem, quan hem parlat abans dels estereotips i dels rols de gènere, clar, què passa amb totes aquelles persones que trenquem aquests estereotips i a mi m'agrada jugar al futbol i m'agrada portar el cabell curt i mai no porto faldilla ni porto vestit perquè m'incomoda i estic més còmoda d'una altra manera, no? Aleshores soc el marimacho, sempre he estat el marimacho i tinc aquest càstig social, no? I la meva àvia deia que així no trobaria mai un marit. Bé, no m'ha calgut. Però bé, és una cosa que em deia quan tenia 12 anys, no? Vull dir, i en aquell moment m'ho pensava, deia, ostres, ojo, què passa, no? I què passa amb els homes que no els agrada el futbol,
que s'expressen d'una altra manera, d'aquests atributs femenins, no? I que són castigats molt cruelment per una societat que és misògina de per si, perquè jo crec que no és tant... O sigui, aquí el que hi ha és... Estan acusant els homes de ser dones. O sigui, sembla que és el pitjor que pot passar, no? I quan estem patint aquestes agressions, sobretot a homes homosexuals, a l'espai públic, l'altre dia vaig fer una xerrada amb una altra entitat de Santa Coloma de Gramenet i amb l'Observatori i ells explicaven que ara comencen a tenir por d'anar al transport públic per un tema, depèn de quina hora és, per on van, de no agafar-se de la mà, i era com, clar, jo com a dona, nosaltres hem viscut aquesta por de tornar a casa des de sempre, no? I ells comencen a tenir aquesta sensació també perquè hi ha una sensació d'impunitat i perquè jo crec que hi ha com els homes homosexuals estan cometent una traïdoria al seu gènere i són dèbils i se'ls ha de castigar. I jo crec que és aquest sistema sexe-gènere que és el que comentava abans, que fa de mecanisme de control que et diu com has de ser i com t'has de comportar i si no seràs castigat i fins i tot seràs agredit. I jo crec que volia parlar del tema que realment és molt important tot el tema dels estereotips de gènere perquè ens castiguen molt al col·lectiu LGTBI i a totes les persones que som dissidents d'aquest sistema heteropatriarcal. Gràcies. Molt bé, Heidi. Hem arribat a les 8, crec. Sí, a les 8 i 2 minuts. Aleshores, a partir d'aquesta hora, hi hauria la cloenda. Hauríem de ja començar a pensar en la cloenda d'aquest cicle i, concretament, jo demanaria la presència de Montserrat Balaguer, cap del Servei d'Igualtat i Diversitat Ciutadana de l'Ajuntament de Mataró, i d'Asmà Aouattà, tècnica d'Equitat i Acció Social del Consell Comarcal del Maresme. Per tant, si us sembla bé, podeu connectar-vos. Gràcies. Doncs, Montserrat Balaguer, em sents? Sí, et sento, Robert. Doncs endavant, passo la paraula. Gràcies. Hola, bona tarda. Primer agrair a totes les persones que ens heu seguit al llarg d'aquesta setmana en aquesta activitat organitzada pel Centre d'Estudis d'Arqueologia d'aquí de Mataró, en col·laboració amb el Consell Comarcal, amb l'Ajuntament de Mataró i altres entitats de la comarca. Sens dubte és una temàtica novedosa, malgrat parlem d'història, perquè actualment estem parlant de polítiques de gènere, però de polítiques de gènere molt contemporànies. En canvi, vosaltres heu sabut aportar una mirada diferent per venir-nos a explicar que tot el tema dels eixos de desigualtat al llarg de la història ja estan construïts amb aquesta visió binària del gènere, tenint a la dona com un ésser estrany a qui cal controlar. I, per tant, la dona com a dissidència i, per tant, com ha evolucionat tot aquest control de la dissidència que ens comentava la Begoña. Jo agrair-vos un cop més que hagueu pogut dur a terme aquesta xerrada perquè, sens dubte, aquestes activitats generen coneixement i, a més, ens aporten noves mirades al que és la gestió de la desigualtat en un sentit ampli. Aquesta setmana ens hem centrat en tot el tema del gènere, de la LGTBI-fòbia, de la misogínia, i més en unes dates on el nombre de feminicidis ha augmentat de forma crítica, i crec que, per tant, ara és més important que mai dotar d'eines a la ciutadania perquè pugui tenir aquest esperit crític, poder formar a la ciutadania des de ben petits, perquè puguin tenir eines per ser crítics amb tot allò que passa al seu voltant i puguin reivindicar que tenim dret a ser dissidents, perquè, en el fons, aquest concepte de dissidència el que ens ve a dir és que hi ha alguna cosa que falla, perquè, òbviament, no som tots i totes iguals i, per tant,
hem d'exercir el nostre dret a ser diferents. I ja està. I moltes gràcies altre cop per aquestes jornades i per tota aquesta generació de coneixement que hem fet durant aquesta setmana. Moltes gràcies, sobretot moltes gràcies, Montse Balaguer, perquè hem pogut tenir la col·laboració per part de l'Ajuntament de Mataró en l'organització d'aquest acte i d'aquestes jornades. Ara passaria la paraula a Asmaa. Bona tarda, Asmaa. Hola. Hola, bona tarda. Doncs endavant, tu mateixa. Gràcies. Començo la meva intervenció condemnant els últims crims masclistes que ens han arribat. Ara mateix les companyes de Teixit de Dones estan en concentració davant de l'Ajuntament per rebutjar els feminicidis comesos últimament i els que anem acumulant des d'inici d'any. Per això porto aquesta mascareta i els envio des d'aquí el meu escalf. A Vilassar de Mar i altres municipis de la comarca també s'estan organitzant concentracions, com en tot l'Estat. Després vull agrair al Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró l'organització d'aquest cicle, a l'Ajuntament de Mataró, a les entitats LGTBI, a les ponents, la seva contribució i col·laboració. Amb les ponències d'aquests últims dies i la taula rodona d'avui, jo personalment m'emporto un gran aprenentatge envers el tema del gènere, des d'aquesta mirada històrica i antropològica, però també des de la realitat d'avui. I hem vist que amb aquesta aproximació històrica i antropològica, tant la Begònia Enguix com la Rocío Rodríguez ens han traslladat a èpoques de la història i indrets del món molt diversos, on hem descobert que el sexe i el gènere no han estat concebuts ni vistos ni tractats de la mateixa manera. I, per tant, la sexualitat, la feminitat, la masculinitat, els rols de gènere han variat d'una època a l'altra i d'un indret a l'altre. Hem vist amb la Begònia com que les connexions entre el cos, la sexualitat i el gènere són un conjunt canviable depenent de l'època i del lloc. També amb la Rocío Rodríguez hem vist exemples on el gènere no es corresponia amb el sexe de la mateixa manera en totes les èpoques ni a tots els indrets del món. I, per tant, aquests exemples, per exemple, de l'antic Egipte, Grècia, Roma precristiana, la Índia, precolonialisme britànic, entre altres, admetien més de 2 gèneres, la fluctuació entre gèneres i la variació en rols socials d'un gènere a l'altre. Però també hem entès que aquesta divisió respon a un determinat model econòmic i social, venut com a universal, afegiria, que es fonamenta en l'heteropatriarcat, la família nuclear, l'estat-nació, els rols de gènere, una estructura que afavoreix un sexe sobre altres, una cultura sobre altres i, per consegüent, uns cossos considerats com a vàlids, en canvi, d'altres no ho són. I, sens dubte, les lliçons d'aquest cicle són múltiples. Un cicle que trenca, sacseja i convida a reflexionar i no es pot demanar més. Per tant, us felicito a tothom. Tot i que la Begònia hagi dit a l'inici de la seva ponència que la finalitat és fer que el gènere no sigui tant, el cos no sigui tant un cap de mines i que la idea era evitar aquestes mines, jo penso que el cicle ha dinamitat la mina del sistema sexe-gènere sobre el qual s'han construït les desigualtats de gènere, perquè, en les seves paraules, la biologia tampoc existeix, sinó que es construeix. A més de que el gènere per si sol ja no ens serveix per entendre les desigualtats que pateixen totes les persones en la societat, sinó que hem de tenir en compte tots els altres eixos de desigualtat. Per tant, sacsejar els fonaments del binarisme és un gran pas endavant, perquè el binarisme sustenta la jerarquia, la desigualtat, la violència, l'exclusió, que deixa fora a dones, persones racialitzades, cossos llegits com a no vàlid, com he dit abans, unes veus autoritzades i unes altres no. I això, en relació amb les polítiques d'igualtat LGTBI de les administracions, és un marc conceptual obligatori des d'on partir per dissenyar i impulsar accions per la igualtat i la diversitat sexual i de gènere, sigui des del Consell Comarcal o des de l'administració que sigui. I abans d'acabar ja m'agradaria dir que des del Consell Comarcal, amb la col·laboració en aquest cicle, donem el tret de sortida a la campanya de commemoració del mes de l'orgull LGTBI
I m'agradaria destacar, si m'ho permeteu, del conjunt de la programació que hem preparat, la taula rodona telemàtica del dia 21 de juny sobre la transició en menors, en la qual participa l'Ajuntament de Mataró, precisament. És una acció dirigida a famílies i entorn i agents que treballen amb menors sobre el procés de transició sexual i de gènere, això en menors. Per més informació podeu entrar a la pàgina web del Consell Comarcal, allà trobareu els detalls, com accedir a les inscripcions, i també hem publicat totes les activitats o la major part de les que ens han arribat, de les que s'organitzen als municipis de la comarca. Hi ha un ventall molt ampli, des d'obres de teatre, concerts, jornades, etc. No vull acabar sense agrair un altre cop a les entitats LGTBI de la comarca per haver acceptat la nostra proposta de participar en aquesta taula rodona amb un LGTBI, Calella LGTBIQ transformadora, Som Masnou, encara que l'EMO no ha pogut connectar-se avui, Mataró LGTBI. La vostra contribució, la veritat és que ha enriquit molt aquest cicle amb l'aterratge en la realitat d'avui, condicionades per aquest binarisme en els diferents àmbits que heu tractat. Heu visibilitzat reptes que planteja viure lliurement l'orientació sexual i identitat de gènere en una societat pensada en base al binarisme heteropatriarcal, l'educació, construir família, etc. A més, des de la vostra pròpia experiència, que és molt d'agrair. I ens heu plantejat reptes que hem d'entomar des de l'administració. Per tant, moltíssimes gràcies, Heidi, Sílvia, Guiu. Jo penso que fer comarca és preciós i fer xarxa també. Per tant, us animo molt a fer xarxa i a teixir aliances i crec que és la nostra salvació davant de les desigualtats en la nostra societat. Moltes gràcies i bon cap de setmana. Moltes gràcies, Asmar. La teva intervenció ha sigut prou àmplia i, a més, informativa de tot plegat. Jo ja em queden poques paraules perquè realment ho has dit molt bé i ho has expressat correctament, tot plegat. El que sí que, abans d'acabar, penso que ens haurem de solidaritzar amb aquestes concentracions que s'estan produint al país en contra de les agressions contra les dones i contra els col·lectius LGTBI. No podem deixar passar ni un pam a aquestes agressions ni aquestes actituds xenòfobes. Agrair en nom del Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró la col·laboració del Consell Comarcal, que ha sigut també en tot moment al nostre costat, així com la de l'Ajuntament de Mataró, i agrair també a la vegada a totes les ponents, repeteixo, Begoña Enguix, Nacho Soriano, Rocío Rodríguez i després també Heidi Pérez, Sílvia Torres Garcia, Guiu Munz i, encara que no l'hem pogut tenir avui amb nosaltres, Emu Fernández. Per part meva, fer-vos saber que el Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró pensa continuar amb aquesta direcció, és a dir, de buscar respostes a temes d'actualitat, però que tenen vinculació directa amb les nostres arrels a través de la història i l'arqueologia i que arriben fins als nostres dies. Vull acabar, una vegada més, reiterant l'agraïment a totes les que heu pogut fer possible la realització d'aquest cicle. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots i fins a la pròxima vegada. Adéu-siau. Adéu, bona tarda.